l'exposició que veieu amb algunes de les expressions, algunes de les persones que es van prestar a fer les entrevistes amb la Maia Martínez, que és la noia que avui no ha pogut venir perquè està fent un examen, i que els va entrevistar tots ells, i són uns documents que a través de la seva forma de parlar, de les seves expressions, dels seus records, doncs es pot reconstruir una part de la història de Barcelona i la història d'aquest barri tan vinculat al port. En una època en què tot canvia tan ràpid i totes les noves tecnologies, doncs crec que és molt important reivindicar aquesta Barceloneta, aquesta Barcelona que encara resisteix a morir. Ara quan venia per aquí del metro fins aquí, doncs pensava, hòstia, la Barceloneta realment ja està presa pels turistes, però aquí estem nosaltres encara resistint i això és levantem la bandera. Jo us presentaré a les persones que faran la xerrada. Jo soc el secretari de l'Organització d'Estibadors Portuaris de Barcelona, el Josep, em dic Josep, i fa ja uns quants anyets, unes quantes dècades que estic per aquí voltant, i puc dir que la meva vida ha canviat a bé gràcies als estibadors i he après molt. He rigut, he plorat, m'he barallat, he abraçat, he estimat i bé, això ho dic perquè l'estiva és una forma de vida, que és un verí que se't fica i ja no te'l pots treure. Llavors, doncs, bé, estàs atrapat com un mosquit en una teranyina. I bé, sense més preàmbuls, la Carme us presento. La Carme Núñez és una historiadora que molts ja la coneixeu d'aquí del barri. Ella ha fet molta tasca en recuperar la memòria històrica i també molta tasca, que no vull dir-ho malament, però en la reivindicació feminista, en la lluita de les dones, perquè també està estudiat, però potser és una oportunitat per jo vaig llançant pedretes perquè algú les reculli, perquè el paper de la dona, les dones dels estibadors, ara ja tenim moltes dones treballant al port, treballant com a estibadores, però en el seu moment, en aquella època, era inconcebible que una dona treballés com a portuària, com a estibadora. Però tot i així, les dones dels estibadors van jugar un paper fonamental en la lluita del sindicat i dels estibadors en la defensa dels seus llocs de treball. Però un paper cabdal, un paper de primera línia, d'anar a les manifestacions, d'ocupar entitats bancàries, estar a primera línia davant de la policia. Van ser com, no sé com dir-ho, feministes avant la letra, eren feministes d'acció. Potser sense tanta teoria, però dones que havien de cuidar, per les circumstàncies de l'època, cuidaven de la família, però a la vegada també estaven, si havien de córrer davant de la policia o donar una empenta, ho feien sense problemes. I la Carme Núñez és una de les persones que està estudiant això aquí al barri de la millor manera possible. El Paco Aroca, que va ser un dels fundadors del sindicat, que també és memòria viva, és jove encara, és jove, però és memòria viva d'aquest sindicat. I tenim la sort de tenir un altre dels fundadors del sindicat, el Julián García, que també va ser una de les persones que va parir tot això als anys, perquè penseu que quan hi ha la transició, tot el sistema franquista, jo no vull fer servir la paraula col·lapse, però va com desfent-se d'alguna manera, i llavors s'han de crear noves organitzacions, i aquí neix l'Organització d'Estibadors Portuaris de Barcelona. I ells dos, entre moltes altres persones, que eren uns crios, eren molt joves, doncs van tenir els nassos, van tenir els collons de fer-ho, de tirar endavant, enfrontant-se també encara amb unes institucions que teòricament eren democràtiques, però que encara estaven molt escardades de franquisme. I aquí tenim, jo m'agrada dir-li, igual s'enfada, però l'últim estibador romàntic que encara treballa, encara està en actiu, el David Raja, i ha sigut part del comitè, molt actiu, una de les persones que més va treballar en la internacionalització de la lluita sindical, perquè això també és molt important, el nostre futur es decideix per desgràcia, no es decideix a Barcelona, es decideix a Madrid i a Brussel·les, sobretot cada vegada més a Brussel·les. I ell va ser una de les persones que, sobretot la segona meitat dels 2000, quan era membre del comitè, participava, si havia d'agafar una furgoneta i anar pels ports d'Itàlia, doncs ho feia amb altres companys, vull dir, s'ho va estar treballant molt
perquè per poder articular una defensa a nivell europeu de la professió d'estibador, perquè no es desregularitzi tot i no acabem tots treballant com a esclaus, com a les piràmides, a l'època de les piràmides. El David Raja. Doncs res, perquè a mi m'heu de tallar, que si no començo i no acabo. Sense més dilació, doncs us deixo amb la Carme i després la idea una miqueta és també fer una xerrada oberta, si voleu fer preguntes, jo crec que és el millor. A partir de les seves pròpies experiències, vosaltres plantegeu alguna pregunta, algun interrogant i aquí doncs, fem una xerradeta informal. Val? Doncs endavant, Carme, gràcies. Benvinguts, benvingudes. No som molts, però som bons. Doncs bé, jo faré una explicació breu perquè els protagonistes una mica són ells. A veure, tot això que veieu forma part d'un dels projectes que es va presentar aquí a la Casa de la Barceloneta i que va ser acceptat o dotat d'alguna manera. Era el segon cop ja que es presentaven, han de passar 2 anys perquè si no cada any no pot ser. Ja n'havien fet un que va estar molt bé, que era l'arxiu. Jo us recomano que el visiteu, l'arxiu. M'imagino que la majoria heu anat, no? O no? Algunes sí, no? Que vam anar. És un arxiu que es va engegar a partir d'un projecte i que ara ja està funcionant. I aquest és el segon projecte que l'ha fet la Maia Martínez. Ella una mica ho ha coordinat, el que passa que és estudiant i avui no podia ser aquí. Aprofito per dir que el mes que ve s'obre la nova convocatòria de projectes de la Casa de la Barceloneta. El mes que ve, no? Llavors, a veure, qualsevol el pot presentar. Ara cada cop ens hi anem mirant ja, vull dir, les coses, però potser un diu, ai no, jo no, bueno, vés a saber, o altres persones, tot ha de ser sobre una mica el barri, per reivindicar la memòria històrica. Bé, aquest jo el trobo especialment interessant, una mica pel que diu el títol, mantinguem viva la memòria immaterial de l'Estiba. A mi el concepte immaterial m'agrada, perquè totes les restes històriques està molt bé que les podem tocar, no sé si alguna deixarien, però hi ha un aspecte històric que no es veu i és el que la gent sabem, el que la gent hem viscut i tenim al cap, al cor, i això quan ens n'anem, si no ho transmetem als altres, se'n va amb nosaltres. Tot això, tots aquests noms i paraules pròpies de l'Estiba, si no s'hagués fet aquest treball, doncs moltes persones les coneixen, però altres no. I ara ja ens ho han donat, ens ho han regalat. Ara ja, si cadascú de nosaltres vol aprofundir en per què es deia així, la xitxarra, l'altre, tal, doncs ja és una mica de tots. I per això trobo que és maco, aquest concepte una mica d'immaterialitat. Bé, a veure si aconsegueixo passar la cosa. Havia d'anar a presentació i ara no surt lo de que dius... Sí, vale. Bé, què us sembla aquesta foto? Podríem considerar que és el primer estibador de la història? És una foto simbòlica. El Paco no és, no? No sé, ho podríem situar. És simbòlica perquè evidentment no és un estibador, però d'alguna manera jo crec que sí que representa una època que va ser molt dura, perquè coses que a mi m'han arribat, aquesta feina no era precisament fàcil. Llavors crec que té tota una càrrega simbòlica i després, jo la meva part, que són 10 minuts, m'han dit, potser no podré perquè, doncs, a veure, són petites pinzellades que direu, ¿y esto qué tiene que ver con lo otro? Pues res, però tot està gira al voltant del món de l'Estiba, o de l'Estiba o del comerç i tal, perquè no tot és estibador. Llavors, per exemple, jo ara tinc diversos poemes referits a això. Llavors, lligat amb aquesta fotografia simbòlica, aquest primer no és un poema, és un text poètic, però perquè veiem, jo sempre he estat molt optimista quan feia classe d'història, els meus alumnes sempre creien el progrés. I ella, però si cada cop tot està pitjor, no. Jo prefereixo viure al segle XXI que al segle XVIII. O sigui, crec que en el progrés, i encara que ara tenim molts problemes, us llegiré un text escrit per Josep Maria López Picó, Poemes del Port, el 1911.
No crec que sigui un poema perquè està tot així, però és poètic. Els molls són els braços del porc, uns braços que no paren de moure's i d'accionar. Els homes, amb el sac a l'esquena, són els nervis d'aquests braços. Passen lentament davant nostre amb el carregament a l'esquena. Semblen formigues humanes que portin al niu les provisions per l'hivern. El capatàs, obès com una mala cosa, vigila amb el caliquenyo als llavis tot aquell vaivé esgotador i inacabable. Quan un camió és enllestit, n'arriba un altre que cal buidar o que cal emplenar. Els homes, magres de carn i plens de suor polsosa, caminen lentament. Aquest era el panorama fa 100 i pico d'anys, i no tant. Llavors penso que d'alguna manera és una època que a poc a poquet s'ha anat com superant una mica. Bé, doncs ara, en això que us he dit, farem una mica petits. No sé si heu sentit a parlar de la professió més vella del món, doncs potser la d'estibador. És a dir, de sempre la humanitat ha hagut, sobretot quan érem nòmades, traslladar les coses i per tant, no és que sigui l'estiva ben bé, perquè ja sé que el concepte és d'un... Però d'alguna manera sempre hem hagut de carretejar coses d'un cantó cap a l'altre. No només quan érem nòmades, sinó també quan érem sedentaris. Llavors, una cosa que vaig trobar és, veieu aquests dibuixos tan macos, formen part de les cultures precolombines, precolombines d'abans de Colón. Els tamemes portaven les càrregues, són aquests, veieu, per exemple, aquells ho portaven al vaixell, a la barqueta. D'alguna manera aquí sí que ja estem dins del concepte estiva. I això altre, això sabeu què seria, per posar-se una mica aquí, per protegir, diguéssim, a la persona que ho portava i també per repartir la càrrega i tal. Penseu que aquestes persones podien portar fins una mitjana de 23 quilos i fer un recorregut diari de 21 a 25 quilòmetres fins que no eren rellevats per una altra persona. Llavors, han quedat reflectit en aquests dibuixos, en aquestes figuretes, i això pot ser una línia d'investigació. Potser d'aquí 2 anys, Josep, si us torneu a animar, es pot buscar l'origen històric de... Això és avui en dia. Avui en dia hi ha llocs en aquests països, sobretot crec que he llegit Mèxic i Hondures, que no s'hi arriba d'una altra manera que amb aquesta càrrega. És una càrrega una mica relacionada amb el tema que... El becapal era una mica el nom d'aquesta cosa que es posen per aguantar. Bé, a veure, això és el poble d'Òstia. Ja sabeu que la frase aquesta jo ja me n'he cansat una mica, que si la Barceloneta, que si som l'Òstia, que si no sé què... Una de les possibles vincles és perquè va d'Òstia. Òstia és el port de Roma, perquè Roma no té port, no té mar. Llavors està a 35 quilòmetres i sembla ser que hi va haver un naufragi aquí a la costa procedent d'Òstia i alguns de la gent que va sobreviure va venir aquí. I aquest és una de les possibles. N'hi ha diverses teories. De moltes coses que es diuen, com que sí, però és millor pensar que hi ha diverses maneres, no sentenciar, és així perquè és d'aquesta manera. Bé, aquests se'ls deia els sacarius. Sacarius perquè portaven sacs d'un cantó a l'altre. No sé si veieu aquí on està l'estibador. N'hi ha 2. Aquest és un que està encara portant, és a dir, aquesta és una figura que està tapada. Aquest és el que porta una cosa per mesurar. Això té un nom embètic, que és per aplanar el gra, perquè es pugui pesar bé, i aquest porta un sac que ja l'ha descarregat. Vull dir que, llavors, aquests mosaics he estat mirant a veure quin museu podien estar, no, deuen estar in situ. És a dir, si algun dia aneu a Òstia, ho veureu allà a les ruïnes. Llavors es deien sacarius. El rotèlum és aquest bastó, que era per igualar una mica el del gra. Bé, aquí anem amb els estibadors més famosos, que són els bastaixos. Els bastaixos estan situats a l'edat mitjana. Identifiqueu on està això? Sí, a Santa Maria del Mar. No és autèntic, no és de l'època, això s'ha fet en posterioritat, però està molt bé. Bé, els bastaixos, a veure, eren la gent que... La paraula vol dir jo porto un pes. És maco perquè és
no sé, jo porto un pes. I ja ha aparegut en documents catalans, el 1268 ja es parlava. Llavors els bastaixos, o massips de Ribera, en un principi potser havien estat esclaus, però després eren una cofreria, com qualsevol gremi de qualsevol altre ofici, i es dedicaven, o sigui, dins de lo més important que s'ha conegut és que van contribuir, ja sabeu, a la construcció de Santa Maria del Mar, no? Suposo que tots, o sigui, portaven gratuïtament les pedres des de Montjuïc fins a Santa Maria del Mar. Bé, quin és el llibre que l'ha donat a conèixer? Doncs el llibre d'Ildefonso Falcones, l'Església del Mar en català, la catalana. La gent que sabeu una mica història, el Jesús especialment, no ens agrada gaire algunes cosetes del llibre. Però això és que som criticons, perquè em fa ràbia que la història... A veure, hi ha coses que diem, no, perquè això s'ha demostrat. És una novel·la, ningú ha dit que té que ser exactament el que... Ara n'acaba, no sé si sabeu que acaba de publicar la tercera, no heu sentit? En el amor i en la guerra, és el net de l'Arnau Estanyol. L'Arnau Estanyol era el primer que va aparèixer, després en el segon llibre el fill, i ara ja tenim el net. Aquest ja se'n va a Nàpols i tal. Llavors, els bastaixos, en el llibre es veuen moltes coses paral·leles als estibadors. Per exemple, la duresa de la feina, la capçana, que no sé com es diu, que era una... igual que el que he dit abans dels precolombins, per protegir-se, després les ferides, els remeis per quan estan... Sobretot el que m'ha semblat més important del llibre és la caixa de resistència, perquè la caixa jo crec que és l'origen del sindicat. És a dir, quan els bastaixos van decidir, o tots els gremis, tenir una caixa per posar diners per les vídues, els orfes, per no sé què, per la verge, per els entorns... Tot això és l'origen de posar uns diners, que és el que fem ara, per estar una mica protegits. Veieu, per exemple, en els capitells, clar, la gent de l'època no sabia ni llegir ni escriure, però en els capitells de Santa Maria, si us hi fixeu, estan reflectits els bastaixos, perquè ells al col·laborar, d'alguna manera han deixat una mica el seu nom. Bé, això és la part històrica. Aquí, això és la sèrie. L'heu vista, la novel·la? O alguns? Sí? L'heu vista? Està prou bé, té certa gràcia. Llavors, sortint del tema històric, ja us dic, vaig fent pom-pom. No sé si coneixeu aquesta pel·lícula, La ley del silencio, 8 Oscars. Dius, tela, no? 8 Oscars. On és una pel·lícula situada, a veure, exactament, l'època és una mica, a veure, el que ens ve a explicar és una part, la tasca dels sindicats d'esquerres, però lligat amb el tema de la màfia que hi havia una mica en aquesta època. Llavors un dels protagonistes, Marlon Brando, no vol passar pel tub i haver de fer, i llavors tot això li genera una sèrie de problemes. Què més tenim? A nivell artístic, diferents artistes han reflectit una mica, per exemple, Lucas Alcalde ha fet diversos quadres, veieu, on és un estil molt realista, on es veu, intenta reflectir sobretot la duresa una mica d'aquesta feina. I Meunier, per exemple, va fer aquesta escultura que està molt bé perquè li dona un aire molt, no sé, estoic. No és una persona derrotada, sinó al contrari, és una persona orgullosa. I dins dels més coneguts, Sorolla, per exemple, Vuillard, aquest és el mateix que... Ai, no, això està equivocat. Això és Van Gogh. Aquests dos, per exemple, Van Gogh també va fer alguns quadres sobre aquest tema. I aquests són la fotografia, que també és un art. Hi ha moltes fotografies d'aquest tema, que s'haurien de... també és un fil. I tot això són idees que vaig donar. I això, per exemple, sabeu que és això? N'han fet un lloc on fan teatre. És a dir, han agafat els contenidors i han fet tot un projecte a Logroño. Això és de fa temps. No sé si ha tingut continuïtat. Però bé, doncs... Bé, em sembla que... I això era l'últim que he posat. Ah, sí, el Jordi Barth, no sé si el coneixeu, és... Dos llibres. Dos llibres, sí. Ell, el seu pare era estibador.
i ha fet bastants llibres que en parla, no? I en dos llibres, vale. En un d'ells... El primer, la tesi doctoral. Vale. En un d'ells explica que hi ha una sèrie de conflictes i a partir d'un moment donat, a veure, com que els conflictes eren fortets, perquè els estibadors, Déu-n'hi-do, la patronal decideix crear un tipus d'associació que una mica és mixta, patrons, treballadors, per mantenir una certa part, i és aquí on neix el Montepío. Els Montepíos, que la paraula Montepío vol dir com, bueno, va, vamos a proteger, però també era una manera d'evitar els conflictes, però bueno, sí que segurament feien coses. Llavors, en aquest llibre ell ho explica i també està explicat en aquest llibre, que jo aquest llibre per mi és un projecte d'aquesta casa també, de fa molts anys, abans que la tanquessin, i és fantàstic, és tota la forja solidària d'un barri portuari, la Barceloneta obrera i cooperativa, és maquíssim. I en un dels d'allò està explicat tot el que era el Montepío, que era l'origen, quan el van inaugurar i com va néixer com una mica un sindicat que no era de classe, era un sindicat mixta, amb bona intenció, però clar, el 31, quan va venir tota la moguda, el sindicat ja va passar a ser una altra cosa i avui en dia això ja ho explicaran ells. Doncs, això serien, això potser ja estic entrant en terreny, són paraules que l'Ibarz ha recollit no sé si és el primer o el segon llibre i que després, si voleu, jo em pensava que hi hauria estibadors per fer una mica la conya de... Estan treballant tots. S'està treballant, vale. De què volia dir? Hi ha alguno. Aquí tenim el Julián, que a més és el fill del Julián. Sort que té una noia i es diu Ariadna. No, però ell és membre del comitè actualment, del comitè d'empresa, són 23 representants i ell és un dels representants. Llavors no tindràs problema per dir-nos què vol dir tot això. Segurament són coses que potser ja ni... acuderat, amanter, apurador, arrencador de bodega, rondador, moltes coses, però si algú sap alguna d'aquestes, doncs ja... Sí? Hi ha algunes que ja no... Que no es fan que no s'utilitzen, segurament. Fa molts anys. Hi ha coses que no s'utilitzen. Bueno, doncs ja, si de cas després ho mirem, però ara ja passo la paraula al Paco, que són els que hem de... No cal. Bueno, yo casi me gustaría más provocar que decir, porque hay gente que puede decir tanto o más que yo, aunque nosotros entramos más o menos en la misma época, en el mismo tiempo. Yo tuve la mala suerte y la suerte, por otro lado, de cuando los estibadores, y sobre todo yo, que era un estibador un poco privilegiado, porque era confronta, ¿no? Yo no estuve llevando sacos con el collarín ni nada de eso. No hubiera podido. Yo entré allá por trabajos más de control y de organización de las mercancías, de clasificación, cosas de este tipo. Pero me rompí una pierna esquiando y entonces, como tenía tiempo sobrado, me fui a la universidad a estudiar. Y hice, 3 años de filología castellana. Y en aquel tiempo un profesor que daba una asignatura que se llamaba el español coloquial, se trataba de estudiar precisamente la lengua española y, catalana en aquel momento, poco todavía, pero también ya se incorporaba y a mí se me ocurrió hacer un estudio sobre el lenguaje de los estibadores portuarios como examen fin de curso. Eso un poco, yo triunfé porque lo hice bastante bien. Pero como era muy desconocido en la universidad, pues el profesor quedó alucinado. ¿Dónde era que se hablaba de aquella manera? Y me puso un sobresaliente, pero
se me quedó con todo el trabajo, no me lo quiso devolver. Yo lo había hecho pasando por los bares de la Barceloneta, donde los estibadores pasábamos bastante tiempo, más que ahora, porque el trabajo era mucho más circunstancial, y cuando no trabajábamos, pues el lugar no era irse a casa, sino quedar por la Barceloneta. Entonces yo me dediqué con una grabadora escondida a grabar lo que la gente hablaba, me metía en la bodega a grabar lo que la gente hablaba en la bodega, y de aquí fue pues todo el éxito de mi trabajo, ¿no? Yo no inventé nada, simplemente me dediqué luego a sacar aquel lenguaje y ponerlo un poco en orden. A partir de que lo comenté, dijeron, esto se habría de... Y por eso dicen que yo provoqué un poco el que se hiciera esto, ¿no? Pero tengo la mala suerte, una es de mi memoria, que ha ido a mínimo rápidamente, y otra es que mi trabajo desapareció o se lo quedó aquel señor y nunca más he tenido acceso a él. Entonces había muchísimas palabras, todas las que eran habituales, pero además aquí están puestas, bueno, más o menos correctamente, pero claro, había una deformación importante en el lenguaje hablado, ¿no? Yo hay de una que me acuerdo mucho, que era en cull. ¿Te acuerdas? En la bodega del Amantero decía en cull, en cull, en cull. En cull es una palabra que no existe en catalán. Es arronsa, encoge, encoge. Pero en el puerto se decía en cull. Como está un montón de palabras que no existían sino en el argot portuario. Pero bueno, que resulta una cosa interesante. Eso lo explico por explicar por qué un poco estoy aquí. Luego, en lo demás, el puerto que conocemos nosotros, o que conocimos, no es raro que el Julián joven muchas cosas ya, bueno, le suenen, pero quizá no ha tenido ya la oportunidad de enfrentarse a ellas porque han desaparecido. El puerto que nosotros conocimos todavía era el puerto a mano, el puerto de la fuerza física. Había algunas grúas, pero grúas muy antiguas, bastante precarias, de poca potencia, y las mercancías iban en unidades pues muy pequeñas. Lo más que se podía manejar entre dos personas a mano eran 80 kilos. Aunque hubo sacos más grandes, pero normalmente estaban normalizados a 80 kilos para que los manejaran entre dos. Si solo pesaban 50, los cogía uno solo. Esto era muy normal. Había unos que te lo cargaban y la gente, para hacer las grandes estivas, pues lo llevaba a hombros, 50 kilos. Casi todo lo que conocimos pues eran sacos, balas de sisal, de yute, de algodón, de 1000 productos, pero que venían embalados con unos alambres que se manejaban con esos típicos ganchos que habréis visto entre vuestros vecinos, vuestros familiares. Entonces era gente que básicamente trabajaba a mano, era la fuerza física. En la bodega había 8 hombres en la mano, más los de la posa que desenganchaban y enganchaban, en fin. De hecho, los bastachos que parla eran la gente que trabajaba en tierra, eran los estibadores del trabajo en tierra. Se ha mencionado también, como evidentemente lo es, una consecución posterior, ya en nuestra época, pero bastante avanzada, de la incorporación de la mujer a las faenas portuarias. Eso no lo podemos decir muy alto, porque si nos escuchan las gallegas, o las de Gijón, o los puertos pesqueros del norte, nos dirán que es mentira. En la OTP había mujeres
estibadoras. Además, mujeres muy bravas, muy fuertes, que hacían un trabajo muy incómodo, porque era el de la pesca, y ellas eran las que lo recibían en tierra y lo clasificaban por especies. Y era, bueno, un trabajo, tú lo has visto como yo muchas veces, cuando hemos ido a aquellas reuniones famosas, la habilidad que aquellas mujeres tenían para tirar los grandes pescados y que cayeran a la caja que tocaba, y tenían delante 15, 20 cajas con unos faldones de goma, pero claro, estaban chorreando, todas mojadas. O sea que hubo antes mujeres estibadoras. Lo que pasa es que no llevaban grúa. Ya hubo una que en el norte llevó grúa antes que aquí, pero bueno, una de las grandes consecuciones ya de los años 90 fue que se incorporaran, o posterior, no me acuerdo, mujeres a la estiva como estibadoras en nuestra plantilla y entre nosotros. 97. 97. No, yo entré con las primeras chicas. 97, 98. 97, Sí. por ahí anda. Pero el puerto, que era un lugar de grande tinglado, o sea, al costado del barco, una zona de esplanadas más bien pequeñas y grandes tinglados para almacenar, porque las mercancías se manejaban y traspasaban el puerto pues sueltas. Incluso ya con la industrialización, pues todo venía en caja, de madera, de cartón, pero en caja, en unidades pequeñas. Pero en los años 80 y 90 ocurre una gran transformación en los puertos, que es la que trastocó el trabajo en los puertos y también nuestra manera de estar y de funcionar y de ganarnos la vida. Se dieron varias transformaciones. Se transforma el barco, los barcos se hacen muy grandes, se transforma la manera de llevar la mercancía, porque se crea el contenedor, el container, estas cajas de hierro que ahora vemos que es prácticamente lo único que hay. Entonces se transforma el puerto, porque ya no hacen falta grandes tinglados para achuplugar, para proteger las mercancías, sino que ya están protegidas en estas cajas. Entonces la zona de tinglado empieza a desaparecer y hoy prácticamente hay muy poco. Todos son grandes espacios libres, grandes esplanadas. Se transforman los medios mecánicos, que pasan de ser pequeños toros para 1, 2, 3 toneladas, no mucho más. Hoy ya son de 60 toneladas, máquinas impresionantes que pueden manipular un volumen muy grande en cada izada, en cada estiva. Cada vez que un toro de estos coge un contenedor, está cogiendo, bueno, entre 20 y 40 toneladas. Entonces, esto supone una transformación brutal de los puertos. Esto a nivel universal. Porque otra cuestión importante en la vida de los estibadores es que los puertos se parecen bastante en todo el mundo, precisamente porque es el intercambio de mercancías. Entonces son las mismas, que salen de uno, llegan a otro, salen de otro, llegan a uno. Entonces los puertos eran muy parecidos, incluso no solo en las formas de trabajo, sino muchas veces en los modos salariales, en la manera de cobrar. Esto incluso en el horario de trabajo. Yo me acuerdo cuando vine al puerto que
se trabajaba de 8 a 12 y de 2 a 6. De modo que a las 12 íbamos a comer. Esto ocurría en la Barceloneta, porque si te salías a los bares a las 12, todavía no te daban de comer. La hora de comer aquí casi oficial era a las 2, ¿no? Pero a las 2 nosotros ya habíamos vuelto a la faena. Con esto quiero explicar que hay toda una corriente de manera de comportarse, de ver el trabajo, que es bastante universal, a nivel general. Yo luego, después, cuando me he jubilado, he tenido también la suerte y, bueno, y un poco el valor, por una serie de circunstancias, de irme por toda Asia y volver a ver el puerto que yo conocí cuando entré, pero que ya aquí no existía, que era el de los estibadores a hombro, fuerza. Era, bueno, una vuelta total al pasado. Pero bueno, eso era en Camboya, en Birmania, en Myanmar, que ahora pobres están sufriendo un terremoto, en Vietnam. Aquí eso ya no existía y desapareció para siempre, ¿no? Entonces, hoy el puerto es un puerto de estibadores mejor preparado a nivel de manipulación de medios mecánicos que en aquel tiempo. Estibadores con mucha pericia en el manejo de grúas, que tienen otro tipo de dificultad, otro tipo de problemas. Se manejan, sigue siendo un lugar, porque otra característica del puerto es que era un lugar peligroso para trabajar. Tanto que en aquellos tiempos conseguimos algo que todavía, por los pelos, se conserva, que es la jubilación, o sea, un coeficiente reductor en la jubilación, con lo cual nos podemos jubilar si has trabajado 33 años a los 55, porque hasta entonces la edad de jubilación prácticamente no existía. Había gente con 78, 80 que todavía estaba. Eso se acabó, pues bueno, con este trasvase a otra manera de organizarse el puerto, aunque basándonos en lo peligroso que era. Actualmente sigue siéndolo y el peligro de ahora es fatal, porque realmente lo que te vuela por encima, pues antes te podían caer 40 kilos, pero ahora es que te pueden caer 40 toneladas y ocurre a veces y sigue siendo un trabajo peligroso. Pero bueno, hay mucha pericia en el manejo de todo este tipo de cosas. Pero con eso se produce algo que la gente a veces critica. Yo lo voy a mencionar porque a la gente esto le circula en la cabeza, que dicen, los estibadores ganan mucho dinero. Esto no es ni totalmente verdad, ni totalmente mentira, porque gracias a la lucha que se llevó en los puertos durante todos aquellos años, se logró bastante mantener las tarifas. Porque otra manera de trabajar en el puerto es que se trabajaba a destajo. O sea que tú no tenías un salario fijo cada día, sino que estaba condicionado por la cantidad de toneladas que cargaba o descargaba. Con lo cual, cada grupo de trabajadores de mano, incluso en el mismo barco, podían ganar muy diferente cada día. Porque además el trabajo, también por otras luchas que hubo, se distribuía cada día por orden, por un número de orden que teníamos cada uno, y tú habías trabajado hoy en este barco, pero mañana te podía tocar en este otro. No significaba ni que ganaras igual hoy que mañana, ni que trabajaras igual,
Lo que sí coincidía bastante era que trabajaban más o menos con los mismos compañeros. Y luego había otra cosa para mí fundamental, que es lo que quizás contribuía a que los estibadores fueran gente, bueno, combativa y que se hacía respetar dentro de que era un trabajo a veces despreciable por el resto, por eso de que era gente de baja extracción social, de poca formación cultural o intelectual, pero el hecho de que cada día casi se negociara el valor de la fuerza de trabajo, eso creaba una cierta cohesión en el grupo, porque sabían de poner de acuerdo la mano, porque cada día se iba a hablar con el patrón, porque las tarifas se quedaron bajas y entonces el precio se negociaba cada día. Había uno en la mano que solía ser el más espabilado, el más combativo, que iba a hablar y a discutir. Y trabajaba menos. Porque iba a negociar. Porque también se escapaba un poco de la faena. Se escapaba un poco de la faena. I Paco, tota la gent era allò que cobraven tots per igual, això també, no? Bueno, había una pequeña diferencia entre capataz, medio mecánico, bordo, había una pequeña diferencia, pero eso por las luchas posteriores se eliminó bastante. Hubo un tiempo que se eliminó absolutamente, pero luego se conservaron unas pequeñas diferencias, pero mucho más pequeñas de las que había anteriormente. I Paco, mira, enllacem amb el David, perquè vosaltres vau arribar a coincidir, oi, Sí, David? i amb el Julián també. Clar, Sí. tu vas entrar, tu entres al POS... Al 2000. El 2002? Clar, i... 2000 Sí, 2000. se crea la IDC. IDC. Sí, En el 2000 se crea la sí, sí, sí. Entonces, llavors, clar, jo... A veure, ara sóc estibador en actiu. Familiarment m'ho n'hi ha uns llaços, o sigui, el meu besavi havia sigut estibador, el meu avi, el meu pare, els meus oncles, i a casa doncs n'hi havia moltes paraules que ja les havia sentit, no? I ja sabia el que era, que el meu avi havia estat sempre al rotllo, que el meu pare era setmanal, el que era un reenganche, el que era un remate, totes aquestes paraules doncs ja les havia sentit, no? Després és entrar al moll i redescobrir paraules noves, escoltar d'altres persones les experiències, no només les experiències familiars, sinó experiències dels veterans, no? Dels que portaven més temps. Després coincideix que quan entra al moll n'hi ha la lluita del 2003 i 2006, que són les directives europees, que això pues, també et fa bullir la sang, no? Et fa bullir la sang, voler saber més de les lluites anteriors, llavors assimilar tota aquesta cultura, no? Perquè és una cultura que no només és laboral, és sociolaboral, perquè és el sentit de pertinença a l'arraigo, el sentit de pertinença en el barri, recordar el meu pare que venia a treballar amb el toro, dels molls que n'hi havia aquí, venia al migdia a menjar i després em portava el toro i estàvem els nanos jugant a sota en el toro. I aparcava el toro a la... Sí, els tinglados aquests antics d'aquí, tots aquests records i després trobar-se en aquella lluita, arribar a prop de 10.000 estibadors a Estrasburgo en una lluita sindical, viure moltes experiències i molta germanor i tota aquesta identitat, pertinència, tot aquest arraigo, els llaços familiars d'alguns perquè els altres s'assimilen, no? Tan aviat entren en aquest món, assimilen tot això, no? Llavors, entres com en una família, no? Una família que discuteix, que quan està en pau es tiren els plats a sobre, sempre està discutint, sempre n'hi ha molt ambaixosa, molt tal, però quan venen els problemes som un. Després, quan venen les desgràcies, també tenim solidaritat, no? Perquè és tot això, és la identitat, la pertinença, l'arraigo, el tots a una, la solidaritat, la memòria històrica, perquè un viu un moment, unes circumstàncies,
que són del moment, les societats canvien. Hi ha per exemple, les lluites de principis del segle, del 1920, eren per la contractació, no? Perquè venien d'un port que la contractació era dit. Llavors no hi havia ninguna defensa legal i tot es feia a base de favoritisme, no? Llavors aquelles lluites del 1920 van portar la contractació, i la contractació, després tots els estibadors que hem passat darrere hem fet bandera d'allò. És una paraula sagrada per nosaltres perquè és la igualtat d'oportunitats al treball. Totes aquelles lluites tu les vas redescobrint, investigues, les vas aplicant al teu moment, tot i que les circumstàncies del moment són diferents. Ara ho veiem, no?, en tots els canvis que estan havent ara, com seran les lluites a partir d'ara. Abans era acció directa, potser als anys 1920, i després va continuar en acció directa, després aquells sindicats que van passar, se van col·lectivitzar a la guerra, després en Franco n'hi havia els sindicats verticals, però que els estibadors van saber lluitar els seus drets laborals ficant-se a dintre, infiltrant-se i lluitant pels seus drets. Després les vagues generals, que a partir que els sindicats tradicionals o sindicats majoritaris no les van respectar, els estibadors van crear una força nova, que era una força que venia del col·lectiu. Nosaltres una paraula molt important que potser altres gremis no utilitzen és el col·lectiu. Per nosaltres el col·lectiu som tots. Llavors, aquells col·lectius que es van alliberar d'aquelles cadenes, d'aquells sindicats, van formar un sindicat que era un sindicat que era de classe i era només format per estibadors, que no eren alliberats, que era gent que parlaven en una assemblea cara a cara, no? Aquelles lluites que van portar als anys 70, als anys 79, als anys 80, als anys 86. Després aquelles lluites, quan jo vaig incorporar, que era perquè ja a Europa tenien unes directives que el que volien era trencar el que coneixíem aquí com el pool de treballadors, no? Volien trencar tota aquesta força de treball i volien trencar sobretot la força sindical, no? Després com es van anar transformant, no? Jo recordo les paraules d'un vell sindicalista que deia que la nostra virtut havia sigut transformar-se d'un vaixell de guerra en un vaixell de mercant. Por eso digo un viejo sindicalista. Con todo respeto digo viejo. Yo también lo soy, porque ya tengo ganas. A mí los que entran nuevos también me dicen, ¿sabes? Y es con respeto también. Entonces, claro, todo esto, qué bonito es tener sentido de pertenencia a un barrio, a una cultura, a una profesión que es más que una profesión, porque es tener amigos, és tenir companyeros. Més bonic que això no hi ha res, no? Tenir sentit de pertinença, no? Del barri, no? Perquè lligues la família també és molt important, no? Lligues el que era el teu avi, el que era el teu besavi, el que ha viscut la teva família i on s'ha guanyat el pa, no? I agafant el fil una mica, el que deia també del Montepío de Sant Pere. Montepío de Sant Pere era una germantat, però que després es va transformar en el que ha sigut sempre un templo del sindicalisme, no? A totes les lluites, no? És un tòtem per nosaltres, no? Inclús vaig descobrir que el meu besavi havia portat cèntims perquè els treballadors també el portaven, feien una aportació cada colla per a construir-lo i tal. Que com ella deia, es va fundar com un Montepío obrero patronal. Sí, patronal. Y aportaban los patronos y los obreros. Sí. Cuando la guerra, la CNT... Sí. Anterior. Acercarse a la realidad. Sí. Porque hablar de lo que hablamos ya, pero, ahora ya ha pasado. Sí, ya ha pasado, pero se trata un poco también del... ¿Sabes? O sea, los que venimos por detrás, y ya me queda ya pues 4 años, ya estoy de... Lo que tiene que quedar también a todo, o sea, todas las luchas que han habido y toda nuestra cultura
le tenemos que dar oportunidad a la gente joven para que también sepa beber de esa tu experiencia, ¿no? Y todo lo que hagamos, que perdure, les puede pasar como lo que me pasó a mí en un día, ¿no? Que empecé a redescubrir, a interesarme por todo lo que pasó y a mayor pues va sumant, no? I és una experiència vital i a part que és un respecte i un homenatge als que han passat per davant, no? I una mica al fil de lo que deies al principi, si una persona que no està relacionada al món de l'estiva i està en una cafeteria de la Barceloneta prenent un cafè, llavors si té potser un parell d'estibadors al costat, potser sent parlar i potser sent, per exemple, de lo que parlaven dels mots, perquè tot ve d'una cultura portuària. Jo el que em vaig donar compte és que viatjant i tal, que els ports són els treballadors, majoritàriament, ara ja no passa, però majoritàriament els treballadors que treballen al port eren, diguem-ne, dels pobles marítims que n'hi havia, o del barri marítim o de tal, no? I una cultura inherent al que és fet, no? Llavors, si es trobessin en un bar de la Barceloneta a 2:15 del matí i escoltéssim que, per exemple, mira, quedem al Passeig Nacional o quedem a la Repla, que ja no es diu així, però antes de la Barceloneta ho diríem així, no? Mira, et deixaré a plaça, et deixaré a l'empresa perquè tu eres rojillo, jo aniré a plaça, vaig a plaça i resulta que no surt la plaça perquè n'hi ha xitxarra, els delegats han sortit del quartito i s'ha acabat tard la plaça i n'hi ha molts paros, però jo he sortit cantat fora de bola. Clar, si això és algú sent i que a més he tingut una jornada intensiva i a més m'he pujat al columpio i he tingut problemes en l'aranya i al Tamagotchi. Llavors, clar, molta gent no sabria el que estaven dient, no? Llavors, clar, és com van canviant tots els mots que sempre nosaltres el que fem moltes vegades és que n'hi ha mots que potser els implanta l'empresa, no? Però a vegades nosaltres li posem el nom que nosaltres volem, no? O sigui, moltes vegades inventen un nom com Food Truck Truck Center i nosaltres li diem el Corral de la Pacheca o el Corralito de tal, no? I nosaltres anem canviant els mots, no? O sigui, utilitzem al final una forma, uns argots, una jerga, que al final un ho va assimilant i ja ho fa el que és quotidià i comú, no? Però que és la nostra forma de parlar, no? I havia apuntat perquè no sabia ben bé el que tenia que preparar ni res, i no he preparat res. I una mica era això, no? Col·lectiu, plaça, el rotllo, el senso paper, el toro, la colla, la mà, l'amenda, el fora mà, el nuvi és el company que tenim de número al costat, no? O sigui, això es forma... Clar, estàs dient el meu nuvi i la gent, pues, ostres, està casado, no és, diguem-ne, que és per davant i per darrere el que va amb el nostre número. Llavors, clar, habitualment sortim amb ell, no? La bola, la fora bola, quan s'acaba una xitxarra, el que parla diu bola, o sigui, s'ha acabat. Reenganxe, xapa, tirar la mort, la xapa vol dir que la tirem i la tirem a totipleni, vol dir que la tirem a totes, no? Un vaixell a remate, una intensiva, no normal, la carabassa està per allà, fer la fulla, esperar la fulla, la xitxarra, l'assemblea, el quartito. Si parlem de llocs operatives o eines, la plaça, la posa, la torre, anar al ferro, anar als cotxes, anar a les llaunes, anar al correu, les xupones, els botons, el columpio, la grua, corralito, tapes, bodega, castanyueles, rupertas, látigos, picos del oro. N'hi hauria molts, no? Caballetes, discoteca, una japonesa, templada al alargar, encoger, matar, la balanzada. I o sigui, tenim una imaginació, no? Treballant, o sigui, si tenim contenidors, doncs nosaltres no li diem el número del contenidor, doncs diem, si és un TGHU, li direm un tigre de Huelva, i si és un tejano, un tetsu, li direm un tejano, i si és un CRSU, li direm un croissant. Llavors, clar, tot això es ve a dir la nostra forma d'expressar-nos, no? I moltes vegades el que m'he donat compte jo, viatjant i tal, que moltes vegades
no ens ha fet falta ni parlar el mateix idioma moltes vegades, perquè hi ha moltes coses que són molt comuns al llarg del món. ¿Verdad? Y verdad y verdad que todo es muy común. Y habían 80.000 o 90.000 estibadores Yo me acuerdo en la organización. Por eso, yo me acuerdo de una experiencia de entrar en un bar en Liverpool que era de la casa y la primera vez que entré, que no era ni delegado, mucho antes de haber entrado, entonces me puse, bueno, como está todo colgado de cosas, y yo me puse como un tonto a fotografiar y a mirarlo todo, se me acercó el camarero y me dijo, ¿te interesa esto? Y dice, sí, yo soy estibador, tal, con la ilusión de alguien que había acabado de entrar, ¿no? Ah, pues vino con 4 o 5 veteranos, ¿no? Gente ya bregada, ya de aquella época de las huelgas, ¿no? Y me preguntaron para saber si era estibador qué era lashing. Entonces yo con mi poco inglés y tal lo que hice es toda una bahía mímica haciendo lo que era una trinca, ¿no? Cuando vieron que sí, que sabía lo que era una trinca, entonces ya todas las cervezas ya eran gratis. De todos modos, una pequeña diferencia en la manera de verlo. Desde la Barceloneta es normal, se ha desarrollado un modo bastante etnocéntrico de ver el puerto. Y no es del todo verdad, porque ¿dónde te deja el Poble Sec? No, claro que sí. Que era el barrio de los del carbón. Yo reivindico lo mío, porque pero antes sí, es verdad. la carga blanca y la del carbón Es iban verdad. como separadas. Es verdad. ¿Y dónde coloca? A más de 100 más. Yo no sabría decir el número exacto de trabajadores, los malulos, También. que eran de Caniles. Era un pueblo entero que se vino. También, y eran granadinos. No eran ni de la Barceloneta, ni catalanes, ni... Por eso que luego después se crea esa especie de etnocentrismo obrero, que en concreto a mí, pero yo soy a veces un ratillo especial. No me gusta tanto. No me gusta tanto. Por ejemplo, en el puerto se hizo un boletín que hablaba del puerto, evidentemente, pero tú sabes que en aquellos años hubo además un estudioso holandés que lo consideraba el boletín más universal que había conocido dentro de la cultura obrera, porque hablaba de los conflictos de todo el mundo, pero no solo portuarios, de cualquier ámbito, de fábricas. De hecho, hicimos unas acciones, algunas, bastantes, por ejemplo, por apoyar a los mineros ingleses, que no eran... Y a los estibadores que echaron del puerto. Y a los estibadores también. Pero como yo hablaba del etnocentrismo, me fijo en las que hicimos para apoyar a gente que ni siquiera era estibadora, ¿entiendes? Eran mineros. Estuvieron aquí días con nosotros. Bueno, eso no cambia nada de lo que hemos dicho. Lo único que para mi gusto hay que darle un carácter un poco más amplio. Porque además la Barceloneta, que es un barrio bastante singular, lo era. Ahora la singularidad está en lo del turismo, como en el Poblenou. Exacto, como en el Poblenou y en todas partes. Desgraciadamente se ha jodido. Pero la Barceloneta tenía lugares de trabajo. Piensa que era uno de los barrios que más trabajo aportaba quizá a la ciudad de Barcelona. Por ejemplo, la construcción de barcos, los viudes y toda esta gente.
el Mercat Central del Peix, La donde, maquinista. exacto, donde trabajaban montones de gente de la Barceloneta, la maquinista, que era barceloneta. Los pescadores, Pues sí. Había una vía del tren, salía Sí, del donde está la- puerto, Claro. entraba por la calle Maquinista y llegaba a la Maquinista. O sea, entraba por Maquinista, por la calle sí, sí, Maquinista sí, y sí. llegaba al final donde estaba Claro. la empresa. claro, Y lo- tenían barco. claro, los pescadores, que era un colectivo, ahora pobrecitos igual hay 2 barcas o ninguna ya. Pero era un colectivo amplísimo, muy amplio, y eran barcelonetas. Paco, igual que todos. Bueno, Lo que hicimos nosotros, sí, es defendernos sí, para que sí, no nos echasen. que sí, que Estábamos muertos y logramos salvarnos. sí, Logramos salvarnos. sí, sí, Pero sí. a vosotros os quedan, a ti no, que te jubilarás antes. Pero ¿a ti cuánto te queda? Pues 10 años, no le pongo más de 10 años, sobrarán la mitad de estibadores en el mapa. Bueno, Sobrarán, te lo dice Julián, porque están haciendo las terminales automáticas que funcionan, las que funcionan. He visto sitios donde no funcionaban. Hoy día las terminales funcionan a una velocidad de vértigo. Y era la discusión que teníamos Paco y yo. bueno, Él hablaba de otra cosa, y yo decía que teníamos que negociar. tuvimos tantas discusiones que retomarlas ahora. ¿Por qué no? Pero que se entienda Sería difícil. Porque cambió todo. Sí, Cambió todo. se transforma todo. Y ahora más velocidad. Si no te acomodabas a esa situación, estabas muerto. Esa es la realidad. Bueno, es la realidad. Quizás estamos vivos porque no nos acomodamos del todo. ¿eh? Y han mantenido grandes cosas porque no se han acomodado del todo. Porque hay sectores que ya están arrasados hace años, dentro de los sindicatos oficiales, de comisiones, de UGT. Yo por eso digo que es muy importante. Esa es mi opinión. No me quiero meter, y hace años que no me meto para nada. Pero o los estibadores, los actuales, los que estáis, más los que entran, no saben nada del puerto. Entran en un sitio, no lo quiero decir aquí, pero entran en un sitio y no saben exactamente dónde están. Es que Ni lo que se juega. el puerto que nosotros conocimos ha desaparecido, simplemente. Porque desapareció. Es igual que tú hablabas y a mí casi me emociona porque trata de recuperar y de mantener todo aquello que quizás estaba en la base de nuestro éxito. Yo como Julián creo que eso es bastante difícil, pero además transmitir y de modo lineal las experiencias colectivas es muy difícil. Yo la experiencia que tengo, y he estado en muchos sitios, en luchas de barrio, es muy difícil. Cada uno, y quizás afortunadamente, está empujado a crear sus propias condiciones, sus propias estructuras, junto con sus compañeros. Lo que no se han de perder son los valores. Eso es lo que Valor como la solidaridad, el compañerismo, el apoyo mutuo, este tipo de cosas. Ahora, la estructura orgánica, eso cada tiempo dirá. A mí hay mucha gente que me dice, que tú tendrías que venir por aquí. Yo siempre digo, no, es que yo aquí ya no soy nadie. Ahora los protagonistas sois vosotros. Vosotros tenéis que crear, vosotros tenéis que inventar. Vosotros tenéis que inventar.
igual que nosotros nos salvamos de la situación que había de gente que iba a negociar pero era para no ir a trabajar, ¿sabes? Y lo cambiamos toda esa situación y se marchó bastante gente. Vosotros tenéis que saber dónde estáis. Y tengo la sensación, vuelo, que no lo sabéis. Que mucha gente que entra no sabe dónde entra. Y eso se hace también con problemas, ¿sabes? O sea, Porque para nos mí... querían echar, pero el 98% votó que prefiero no firmar, imagínate los que estábamos en el momento aquel, de toda España, porque controlábamos 48 puertos en España, 48 puertos. Y le dijimos a los socialistas, quien no sabéis quiénes sois vosotros, que nos queréis echar. Tuvimos un poco de suerte. Tuvo la mala suerte la niña que murió en una manifestación en Las Palmas. Y eso hizo que las mujeres entrasen. Pararon la Barceloneta, se iban al Corte Inglés, en Las Palmas había broncas, las mujeres metían broncas en los sitios. O sea, se hizo un colectivo importantísimo que ganó a los socialistas. Hicimos el primer acuerdo marco, cosa que se discutió mucho porque se acabó con la mano, se acabó con un montón de cosas que ahora lo veis normal. Era cuando decía del barco, que convertimos el barco de guerra en un barco mercante y eso significa negociar. Y si todavía estamos vivos es por eso. Bueno, Por eso eso es una versión. Una pregunta? Esa es una versión. Yo lo sé. Bueno, jo volia parlar la meva història. Sí. Jo soc filla d'estimadors. I l'any 73-74 el meu pare tenia 50 anys. Va tenir un accident al port i va perdre un parent. El va deixar cec. Jo agraeixo molt, que no sé qui va ser, dos companys, és que estic acostumada, dos companys el van agafar i es van portar a Raquel. El podien haver portat als metges dels ports. Se hubiera quedado ciego. No sé. Si no va para Jo Raquel, agraeixo aquí molt, se hubiera quedado ciego. agraeixo molt el companyerisme, tots vosaltres, de veritat, que sempre us he oblidat, i ningú som del port perquè el meu pare va tenir 7 filles. Ara sí que seria. Només volia dir això, que us agraeixo molt a tots els tios. Molt bé. Allà demanat la paraula que ell sabia. Sí. Gràcies, bona tarda. Primerament, jo soc primerista, vinc de Carpentania, i diria que en castellà, Com vulguis. Són bilingües. Bueno. que continúen ustedes con la memoria histórica, porque esto es un valor que se pierde y hoy en día la cultura no es. Hoy precisamente vengo de comer con uno de los últimos navieros de Barcelona, que precisamente aquí en la Barceloneta tenía durante muchos años tuvo la terminal. Y estamos comentando de que se están perdiendo una serie de estiva en los puertos y tal, una serie de cosas, porque aquí han dado para una serie de términos, el amante, pero es que yo en la época mía, cuando se tenía que estivar una mercancía a bordo de un barco, venía el primer oficial y le consultaba al jefe de la colla cómo le iban a poner una estiva dentro de un sitio y otro. Y hoy en día los planes vienen ya después del todo esto, el señor portuario, nada, vete al Charlie no sé cuánto, vete aquí, y es antes tenía un valor intrínseco en el trabajo. Y eso se ha perdido. Si me deja que le corrija. No se ha perdido nada, ha cambiado. Y en los barcos de contenedores sí
veces se nos consulta. ¿En qué proporción? Bueno, en proporción ¿Quién de los tiene más, trabajos. el container o el coche? Pero que muchos de los trabajos que todavía hacemos, en rescate, cuando hay una pérdida que se derrama un contenedor en el contenedor, en la bodega, en muchos de estos casos sí que se nos consulta desde el oficial, o en muchos, no le digo en el 100%, es imposible, porque como sabe usted, no, pero que sí lo hay, que sí lo hay. Más cosas. A usted, mientras iba escribiendo, no lo ha contado todo. Resulta que usted y yo vamos en paralelo. El libro de Libars, que lo conozco, Sí. lo de la mejor película que se ha hecho del mundo de los estibadores, La ley del silencio, que siquiera explicaré una anécdota, pues la hacía más nombrando. Para nosotros, aparte de una buena película, era una película maldita. Porque era la película que se ponía en la tele a la que los estibadores nos declarábamos en huelga. Hay que circunscribirlo en aquel tiempo y en aquellos años. Ya. Ahora, pues no tiene ninguno. ¿Qué más cosas? Usted. Los accidentes antes eran mucho más que ahora. No muy lejos de aquí tuve yo que contemplar la muerte de uno. En un barco no muy lejos. Y en mi época de muelle he visto morir, desgraciadamente, bastantes. Unos troncos, y cuando el tronco hizo así, ya el tío ya no Claro. no lo etcétera. Hoy en día hay afortunadamente más seguridad. A las mujeres, ya que hay tantas mujeres aquí. España, nosotros vamos atrasados 50.000 años. 50.000 años. Los mejores estivas de madera en barcos a granel lo hacían en Suecia, en Noruega y de esto las mujeres. Y aquí, en los años ahora, a partir de los 70, que se liberó, la escuela náutica hay mujeres. En los años 50 en Rusia y el capitán de barco. Vamos atrasados. Un comentario que quería hacer que me lo he tomado aquí a volta de pluma. A veure, contestant una mica que jo només he fet com No, un salpic, perquè de cada uno de los temas se podría, entonces, como ahí habrá un archivo y hay un sitio, pues a lo mejor se puede... Es que la memoria se pierde y si no se por eso que... Y el tema de mar en este país nuestro que tiene 8.000 kilómetros de costa, la gente nada más sale del mar cuando va a la playa, pero de la playa para adentro no tiene ni paz idea. Es otro mundo. Y ahora decían, conozco un portuario, un estibador. Portuario. Y le pregunté la popa y dice, ¿eso qué es? Yo no tenía ni idea de la popa. Ya no te digo si es cubierta, puente entre puente y sollado, que ni idea. O sea que la actividad de ustedes se ha perdido muchísimo. Sí, Muchísimo. claro, se ha transformado, Muchísimo. pero los barcos también se han cambiado. todo. Però jo sí volia dir... Ha cambiado todo. Pero por eso Julián, mientras aquí se construían barcos en los años 70, los armadores no preveían que ya en Estados Unidos había containers y no los hacían para llevar containers. Y tú sabes que en aquella época los containers se estibaban en cubierta a estribor o a tocar los mamparos de allí. Y aquí hemos ido y vamos siempre atrás. sí. No es verdad. No, lo que él dice no es verdad. Bueno. O sea, si hablas claro de la situación, si se habla claro de la situación, él no tiene, él no sabe lo que está pidiendo. Hombre. Él no sabe lo que está Hombre. pidiendo. Porque no estamos para atrás. Nosotros construimos organizaciones al margen de los sindicatos y él tiene mucho que ver en toda esta discusión, Paco. Lo que pasa que quería mantener la situación que ya no se podía mantener. En un año, no se ha hablado de la fruta iban
manos de 28, porque se hacía a mano. En un año pasaron a palets, a jaulas, a containers refrigerados, o sea, a containers normales y containers refrigerados. En un año y pico. Sí. Julián. De 200, 300 que iban a trabajar, pues sacar un container, y eso que poníamos 4 para enganchar el gancho. 4, con 2, con 1. Julián, ¿Me entendéis? O sea, déjame que te diga. Si te has fijado, cuando yo le he dicho lo que se debería transmitir, yo no le he dicho ni los contenedores, ni la descarga a mano de sacos, ni... No, esos son transformaciones que a nivel universal se están produciendo, y no podremos ganar. pero espera un momento, y está bien, porque nos liberan del trabajo. Está bien que se produzcan. Lo que eso no puede suponer es más miseria, menos derecho a la vida, menos... Por eso yo le he dicho, lo que hay que cuidar y transmitir es la solidaridad, el compañerismo, la capacidad colectiva de organizarse, de crear nuevas maneras. Despidieron a 200 y pico Eso. estibadores, 200 y pico en Barcelona. Y se cogió, y todo el que trabajaba llevaban dinero a San Pedro Pescador y cobrábamos todos igual. Lo sé. Esto pasó. Se socializó el salario. Se socializó el salario. ¿Me entendéis? Eso era una La patronal llegó un momento. una revolución. La patronal llegó un momento que decía, oye, Claro, que tú si metas- tenéis vosotros más dinero que nosotros, no podremos ganar jamás. Cuando se decidió repartir el dinero que se había acumulado, había más de 200 millones hubieron en aquel una tiempo. que se divorciaron 200. Teníamos más de... Estibadores. Tenía la caja. Eso era en aquel tiempo mucho dinero. Claro, eso dio una... Lo importante no era el dinero que teníamos, sino que era la capacidad de lucha que teníamos, porque teníamos ese dinero. Pero eso dio mucha unión entre nosotros, mucha... Desde que desgraciadamente, yo no veo, estamos en la Comunidad Económica Europea, esto es lo que se ha roto todo. Déjame que te nombre de estas cosas que se han perdido, desgraciadamente para mí. Por ejemplo, una de las grandes fuerzas del sindicato portuario era la plaza. Era la plaza de por la mañana, porque allí nos veíamos todos los estibadores. Espera. Bueno. Vale, déjame que te siga nombrando. Mira, allá se hablaba del accidente. Cuando en el puerto había un accidente, rápido se corría la voz. El boca a boca. Boca a boca. Si había algún muerto, ¿sabes qué se hacía? 3 días de huelga, de paro. Huelga no existía. 3 días. Montones hicimos, Julián, montones. Hoy se mata un estibador y casi no se libera ni la hora para ir el día del entierro. Porque he dicho casi, déjame. Eso lo digo porque se ha pasado de valorar como un valor absoluto el beneficio económico. Déjame que acabe. Contra la vida, contra la solidaridad entre la gente. Es porque estamos totalmente de acuerdo, precisamente porque estamos de acuerdo, estás tú aquí y es lo que estamos tratando de impulsar. Era el Jordi continua, que és Vale. miembro del Jordi, di. Jo vaig entrar al port que tenia 20 anys.
contento de tener a los dos aquí, porque sois dos referentes sindicales, aparte de mi padre, de mi madre, de mis abuelos, a nivel sindical, y que habéis podido promover el pensamiento crítico en el puesto de trabajo. Tú y Julián sois dos referentes, y si habéis visto cómo entre ellos se discuten como si fuera una pareja, esto era a diario, delante de 500 personas y con un respeto y una admiración dado de uno ser o del otro, o sea, increíble, la admiración. Incluso recuerdo el día que se jubiló Paco, Julián le agradeció todo lo que Paco le rebatió en directo en las asambleas, en las chicharras y delante de todos. Entonces, para mí es un lujo que estéis aquí. Dicho esto, todo esto que dice Paco, muchos de los que estamos lo llevamos tatuado dentro de la sangre. Lo de parar, lo de la olla, lo del compañerismo, la solidaridad, el nexo de unión con el barrio, el nexo de unión con los otros barrios, el nexo de unión con los novios. Y te digo que sí se para durante el accidente, todas las terminales, desde el 2002 que estoy, no, desde el 99 que estoy, se paran, y el día del entierro se para, y se hace una olla colectiva, se socializa un dinero y se le da a las viudas o a los hijos, en este caso. De fet, Jordi, hem anat més enllà i ja no només ajudem amb un... O sigui, cada estibador aporta amb un dia d'escenari, tots els estibadors, tota la plantilla, per la família, més enllà de les assegurances, de l'accident, etc. Cada estibador aporta un jornal diari a la família, però ja no només perquè ha tingut un accident, sinó perquè si algú ha tingut una malaltia, un càncer i ha acabat morint, si estava en actiu també ajudem a la família. Això ho estem fent des del 2015... I fill de viuda entrada directa. I això una mica, clar, no arriba ells també... Esto lo conservaba Paco. Vale, tot això ja ve de lluny. Es que está contento. No, però ho he conservat gràcies Sí, yo a que... estoy muy contento. Com diu el Jordi, és un honor tenir-los els dos, la veritat que no sabia que... És que és molt impactant. Sí. L'última que el vaig veure, que teníem 20, jo tenia 20 anys, i Julián entró a la chicharra y dice, gracias Paco, por pam. Y yo había visto discusión de ella a Ganivet, las dos, discutir-se, amb respecte i tal, però discutir-se al conveni, no sé. Però Ganivet mai, ni ell ni jo. No, Ganivet verbal. Pensamiento. Sí. Pensábamos No, diferente. discussions Pensábamos diferente. Però pensament Sí, crític, tant, tal. tant. És molt difícil en el dia d'avui que la gent tingui pensament crític i que posi en dubte i... Pues en això estem, o sigui, el sindicat aquest, al final, a cada hòstia, és difícil perquè nosaltres, clar, parlem de coses que tots coneixem, però per les persones que potser no ho coneixeu tant, a vegades potser seguir el fil de la conversa és complicat, però bueno, jo crec que la idea del Julián és a cada hòstia que ens han fotut hem sortit reforçats. L'última hòstia és de fa molt poc, és del 2017, que el govern del PP ens volia matar a tots, o sigui, fotre tots els estibadors al carrer i substituir-los per eventuals, una mica com estava una mica de marineria. Bé, doncs, no només jo considero que vam guanyar aquella batalla, la del 2017, sinó que li hem donat la volta de manera que ara hem aconseguit tornar a fer ingressos. Sí que és veritat la preocupació del Julián que diu l'automatització no la podrem parar, la robotització, etc., la intel·ligència artificial, però hi ha una línia que té aquest sindicat a Barcelona especialment, i jo crec que aquí hem sigut un exemple, jo potser també veient una miqueta des de fora, intentant estreure, aquí Barcelona sempre ha intentat dir, va, d'acord, no anem contra l'automatització, però poden desaparèixer 10 llocs de treball. Però si es creen 3 llocs de treball, perquè sempre hi haurà algun lloc que es crearà, aquests 3 llocs de treball han de ser dels estibadors. Recordes Avest, el ROS, tota la feina que hem fet per llocs de treball que potser haguessin caigut en altres professions, nosaltres hem dit això és de l'estiva, i si fa falta estudiarem més, i si fa falta ens formarem més, i si fa falta aprendrem anglès com a nivell Cambridge, però de dir, val, d'acord, no anem contra l'automatització, això, coordinadora en general. No, hay que ir en contra de la automatización. Total, no. Total, no. Seguro que las harán. Però si creen un lloc de treball serà nostre, al port. I això a Barcelona s'ha fet. I de moment estem aguantant, que veurem què passa d'aquí 30 anys, perquè no se saber, igual aquí hi ha un dron volant, però
30 años ya... Sí, algú vol dir alguna coseta del A mi Julián? m'agradaria dir una cosa. Digues, digues. És que m'he emocionat molt, Dona, no. perdoneu, però és que el meu pare va morir al port. I he recordat moltes coses. Perdoneu, és que no puc. Vols aigua? Com es deia el teu pare? Soc de Filio Bravo. Doncs d'alguna manera, mira, que no et soni típic, però... Ara tens dos germans. Tinc un germà, o sigui, el meu avi es deia també Cecilio Bravo, va treballar al port. El meu pare es deia Cecilio Bravo, va morir el 4 de gener del 90, al Delfín de Geo. I el meu germà, que també es diu Cecilio Bravo, ja es va jubilar, també era portuari. Ja té una labor. Ja no Bravo, Daniel Bravo. Jo, clar, he sentit aquí moltes coses, m'he emocionat molt, he recordat coses bones i dolentes. Bueno, el Julián sí que el tenia també pel club, conegut i tal. A vostè l'havia sentit anomenar com el cura. Oh, Que era el Paco el cura. Sí, sí. i el meu pare era una persona, vull dir, no sé... Ya lo han puesto hasta en las paredes. No sé si algú el recordarà dels grans o no, però el meu pare era una persona molt metòdica i era una persona que ell cada dia de la feina, sobretot els últims anys, que estava de capatàs, ell feia un diari. Cada dia del món, jo els tinc guardats, cada dia del món apuntava el vaixell amb el que havia treballat, la mà amb la que havia estat, el quin moll havia estat, el que havia guanyat, si hi havia hagut algun tema conflictiu, si hi havien hagut altres coses. O sigui, jo he vingut una mica per tot això, no? Perquè vull dir, sabia que avui potser del que menys es parlaria seria el vocabulari i es parlaria més de la història. I clar, he anat acumulant també, quan aquest senyor ha parlat de quan els capatassos parlaven amb els... El Delfín de Geo diu que va morir. El meu pare va morir al Delfín de Geo el 4 de gener del 90. Llavors... Guai d'Espanya. Sí, clar, perquè quan les Olimpiades estaven fent les obres i ell va deixar de... Bueno, el Delfín de Geo, que venia amb la frontera aquí, va deixar de vindre aquí i van anar a treballar. Perquè no, perquè per donar una mica de llosa és una mica una cosa, perdó, amb tot respecte per son pare, per donar una mica d'alegria perquè vostè m'ho passi millor. Deixi'm que li expliqui una anècdota. Si casi pude seguir dos. Cuando va a filmar cuando se filmó la película de La ley del silencio. Los que la han visto, hay una escena tremenda que a él le dan una paliza de campeonato. Resulta que esto se filmaba en el muelle de Nueva York, en el muelle 57. Entonces había un barco justamente de la Tasarrán. Y entonces habían los barcos en la escalera real, había en el plano del muelle un oficial del barco. Esto lo habéis visto. Y el oficial ve que viene uno, todo sangrando, y aquel se le ocurrió, el médico, suba. Resulta que era el protagonista, Marlon Brando, todo sangrando de esto, que lo que quería irse a bordo a pegarse un lingüetazo de whisky para pasar el rato. Y eso el capitán que de baba, que es amigo mío, y la marfrutera, otro detalle que todos ustedes habrán visto. Ustedes no sé si recuerdan una película hace poco que se llamaba Lo Imposible, que ganó un premio de Oscar, que es del tsunami que hubo. Todo lo ha visto. Por la chica, que es la protagonista de verdad, se llama María Belón. María Belón. Su padre era director de la frontera. Perdón, de la compañía de Gerencia Marítima Frontera. Gerencia Marítima. Sí, Fernando Belón Bello. Recuerdo perfectamente todo esto y prefiero no recordarlo. Claro.
ha pasado mucho tiempo y son recuerdos muy malos. Jo vull dir una cosa. Digues, Àngel. Sí, mireu, és història. A l'any 68, el meu pare va anar en junt amb molts estibadors d'aquí de Barcelona a Rotterdam, que van fer uns vols nous i van anar a ensenyar als holandesos. I jo dic ara, amb tants ports com hi ha a Espanya, com és que van agafar a Catalunya? A mi m'ho a Barcelona. A mi m'ha agradat, no? Vull dir, és curiós. On estaves, on pares? El meu pare estava a l'Aucona, a la Transmediterrània. Estava setmanal, el meu pare era setmanal. Bueno, pues no sé si... Una cosa, Sí, sí. entre todos los artistas que tú nombrabas, Sí. yo echaba a faltar a uno, Ah, ¿quién? Fresquet. Ah, pues ni idea. Mira. Home, pues, ¿ves? Es que yo todo Pues eso- este hombre, el es que- Fresquet, espera, me lo apunto. es él era acuarelista, pintaba acuarela, y es el hombre que más cuadros ha pintado. Además, excelente, porque era un gran pintor. No es un cualquiera, sus cuadros se cotizan altísimo. El que más cuadros ha pintado sobre el trabajo en el muelle. Sí, sí, mireu, jo això vaig fer com Fresquet. un dossier que Apúntatelo. vaig agafar... Sí, sí, lo que no tengo papel, i vaig agafar Toma un cosetes trozo de micro. perquè siguin com suggeriments i si algú vol estirar el fil. I a més avui he fet un esforç de reducció perquè hi havia més explicació, però l'explicació era... No, l'únic que és veritat que no hem parlat del tema dels sobrenoms. Només ara ha sortit... No Que sé és la si... part potser més simpàtica. Perquè era la part que... Els motes, els sobrenoms... A veure, la immensa majoria de les persones no es molesten pels sobrenoms que els hi posen. I per això hem recopilat aquests que estan allà representats en la paret. Però n'hi ha molts més i van sorgint. O sigui, els nois joves, perquè deia gent de 19, 20 anys, 21, que estan treballant com a eventuals, que progressivament seran al grup 0 i acabaran sent estibadors, si les coses van bé. I ells mateixos ja encara se segueixen posant motes que poden sorgir de qualsevol anècdota. Ell, per exemple, doncs això, era... Es diu el cura, no sé si veieu per què. Que curioso. El Jordi allà també en té un de moto. El Xipi. Xipi de Xipi. Hombre, Joan. Josep, que es curioso que, bueno, hay otro que tiene entre los motes más autoridad que yo, al Joan, que le dicen el obispo, o sea que... Pero de todos modos, el Juanito, de todos modos, si hiciéramos una discusión seria, seguro que el más anticlerical de aquí, entre ustedes, a los que no conozco, pero seguramente fuera yo. Y si habláramos sobre Dios, seguramente el que tendría la idea más peregrina de ese señor, al que nunca me he tropezado, y mira que estuve cerca días y días con la puñetera misa, seguramente el más iconoclasta sería yo. ¿Entiendes? Exacto. Y llegaste a la conclusión que era imposible. Exacto. Y vamos, si hablamos ya de ese libro, que es una mala novela, perversa hasta donde se pueda ser perverso en la escritura, que es la Biblia, que le llaman santa, seguramente, hombre, tú piensas que el nombre de ese libro hoy van 55.000 palestinos muertos, el nombre de ese libro, maldito libro. Bueno. Però bueno, veiem per què era el Paco el cura, perquè feia sermons i Por eso era el Paco. Però hi ha ja per acabar, sí que aquesta és una iniciativa que jo crec que potser algun dia alguns filòlegs, perquè jo crec que això, els motes, pot semblar una tonteria, però reflecteix una riquesa lingüística, una barreja castellà, català, ara també començarà a haver-hi sobrenoms en anglès. O sigui, jo crec que té una potència d'anàlisi de la societat del moment, no? Perquè dels usos del llenguatge de cada moment, que crec que
seria digne de tenir una millor sort, que fos estudiat bé acadèmicament, perquè per nosaltres és també com una forma de... O sigui, molt sovint els estibadors no coneixen a vegades ni el cognom de la persona, del company, però tots es coneixen pel mote. El malnom, que deien abans. Sí. Sí, el sobrenom, sí, el nom. Sí, no. És que era... Doncs, escolta, agrair-los amb ells la seva dedicació, a l'haver vingut, a l'haver fet aquesta xerrada, jo crec que ha sigut molt interessant. El Julián i el Paco ens han recreat, com el Jordi abans ho feia davant de 500 persones o de més. Aquesta ha sigut com... I que es quedem amb gana de sentir-los més, no? Sí. És que, si ve avui la xerrada, no? Era una mica més d'argots i tal. Clar, lo que son los temas sindicales, pues claro, a mí me interesan un montón. Y tener a gente que los ha vivido esos momentos, claro, si me gustan a mí ya las luchas sindicales de los años 20, imaginaros tener a gente que ha vivido los 80 con todo lo que hubo, ¿no? Y que al final pues ha creado un sindicato que yo siempre digo que está por encima de las personas, ¿no? Que hasta dónde llegamos. Sí. Y entonces el reto, yo digamos, me considero una mica a vegades que al podcast que em queda, pues, a mi el que em queda és una mica transmetre, no? Transmetre el que jo he viscut i impulsar una mica que la gent nova pues, tingui una mica d'inquietud i que no només sàpiguen portar la màquina, sinó que sàpiguen tot el que ha passat i les lluites que han portat i el que avui és un dret, un dia es va tindre que lluitar per aquell dret, no? I jo crec que jo no soc delegat fa 9 anys i jo sempre emplaço a tots els delegats que trobi que la formació sindical és molt important i tenim que aprofitar encara les persones que encara estan i que encara es poden aportar molt perquè és el que es nutreix i el dia de demà seran ells els que estiguin en la lluita i se'n recordaran potser d'alguna paraula que van sentir en un passat y la faran seva y això es muy importante. Al hilo de que me decías y tal, yo creo que la cultura un poco portuaria, un poco identitaria, también luego aporta a las luchas sindicales, porque todo al final es un poco sociolaboral y tal, y al final, de la manera que llegues, al final, de la manera que tú te intoxiques de eso o te envenenes de eso, de la manera que llegues, si luego tienes una persona comprometida, ¿vale? Que eres solidaria y que quieres compartir, entonces es una ayuda más que tenemos, ¿no? Y intentarlo con la gente, ¿no? Intentar de esa manera, pues con charlas, con actos, con cosas simbólicas, pues ir un poco, que la gente vaya asimilando esa cultura. Pero porque el problema es que nosotros trabajábamos en el puerto, pero el barco se mueve y viene o no viene. Esta es la diferencia. La diferencia que hay que entender es que el barco se mueve o no se mueve, o viene a Barcelona, o se va a Valencia, o se va a Algeciras, o se va a Tánger, o se va. Entonces, esa es la discusión. Esa es la gran discusión. Que el puerto es donde llega el barco que nosotros vamos a trabajar. Esto es la lucha que se hizo y que nosotros recibimos de otros estibadores de antes. O sea, ¿me entiendes? A pesar de que muchos pues estaban en contra, claro, estaban en contra porque curraban poco y ganaban lo que ganaban. Y por eso hubieron 200 divorcios o un poco más. Entonces, vale la pena que eso se discuta. Vale la pena que los que entran discutan esa situación, de dónde viene, por qué vienen los barcos, cómo se mueven los barcos en las nuevas situaciones, qué está pasando a nivel mundial. Todo eso hay que discutirlo. Ellos tienen que saberlo. Que eso. No vas al barco y va a venir toda la vida. No, evidente que no. Sí. Eso también va a cambiar.
Bueno, doncs aquesta Una qüestió. Una Vas a qüestió. poner ja el... No, tu...